La ruta ha passat per una quinzena d'edificis. A part d'obres de l'arquitecte Francesc Femenies, també han vist intervencions de l'artista Hernández Sanz. Femenies era un arquitecte molt singular i eclèctic que comença a treballar el 1901. Va fer-ho en l'àmbit municipal a Maó, però també per molts particulars. Utilitzava recursos del seu moment, amb un llenguatge a vegades un poc canviant i que realment es dedicava a fer, sobretot, façanes molt adaptades en el seu moment, en la seva època. El guia ha estat Joan Gomila, autor d'un llibre sobre Femenies. Un dels edificis més admirats és la Casa Mir. És una manera de conèixer l'arquitecte i també l'arquitectura que tenim dins Mo, que moltes vegades mos passa desapercebuda, precisament perquè sempre mirem baix. La ruta del Col·legi Oficial d'Arquitectes també ha passat per l'antic Cafè Mercè, dissenyat el 1933, molt més desconegut, però també ple de detalls d'història, ara inaccessible perquè és una casa particular. La gent accedia al Cafè Mercè per la planta de baix i pujava per aquesta gran escala. Darrere aquesta vidriera hi havia una primera planta on es feien reunions de comissaris polítics de la República i també jocs de tota mena, des de dominó fins a cartes. A les parets s'hi poden veure indicacions que el mateix Femenies deixava inscrites pels mestres d'obra. Perquè més o menys serà visita i cal, però la frustració.